Dimecres, els bisbes de la Conferència Episcopal Espanyola van elegir com a nou president l'arquebisbe de Valladolid, Ricardo Blázquez, per al trienni 2014-2017. Monsenyor Blázquez substitueix en el càrrec el cardenal Antonio María Rouco Varela, el qual ha estat al capdavant de l'episcopat espanyol durant 12 anys, de 1999 a 2005 i de 2008 a 2014. El pare abat Josep Maria Soler, que coneix personalment el bisbe Ricardo Blázquez, s'ha mostrat esperançat davant la nova etapa que ara comença a la Conferència Episcopal Espanyola. L'elecció de l'arquebisbe Ricardo Blázquez com a president de la Conferència Episcopal Espanyola és una bona notícia. Ell és un home intel·ligent, reflexiu i en aquest sentit un bon teòleg, però d'altra banda també un bon pastor, com s'ha vist a les diverses diòcesis on ha estat. Un home de diàleg, un home de consens, que coneix també la pluralitat de l'estat espanyol, com es va manifestar en els seus temps de bisbe de Bilbao. Crec que sabrà portar la línia de la Conferència Episcopal Espanyola a la línia que està marcant el Papa Francesc de renovació, de fidelitat a l'Evangeli, de presentació positiva del missatge de Jesús.